us deia, la Lluïsa és alcaldessa de Sant Boi des de l'any 2014. Crec que és una persona que simbolitza segurament aquests nous lideratges en el conjunt de l'àrea metropolitana. Una àrea metropolitana, com sabeu, 36 municipis, dels quals la meitat estan liderats per dones. Per tant, Lluïsa, molt benvinguda i encantats d'escoltar-te. Moltes gràcies. És un orgull estar aquí, és un orgull poder compartir amb totes i tots vosaltres el que és Sant Boi. Volia compartir amb vosaltres també quin ha estat el cicle de vida de la pròpia ciutat, quin és una mica els determinants històrics que en aquests moments s'estan convertint en actius de ciutat i que ens projecten cap al futur. Estem en un procés viu, actiu, de construcció i d'acabar de definir la nostra estratègia de futur. Sant Boi és una ciutat, és una de les 36 ciutats de l'àrea de l'entorn metropolità. I això significa que tenim moltes coses en comú amb aquestes ciutats, però per altra banda també tenim aquesta necessitat de posar en valor la nostra personalitat, la nostra identitat. Però quines són les nostres singularitats? Doncs la primera, el sector psiquiàtric. En aquests moments hem aconseguit que la Fundació Gassol s'instal·li a Sant Boi. La seva seu tindrà dues seus al món, a Los Angeles i a Sant Boi, fins ara està a Barcelona. I hem aconseguit també que amb el Manel Esteller aquest any presentarem un gran premi de recerca internacional sobre el cervell liderat per ell. I tots formen part de la mateixa estratègia, la salut. I tots formen part de la mateixa estratègia, convertir Sant Boi en una ciutat referent en aquest àmbit. L'esfera de la sostenibilitat i l'esfera del concepte saludable, la intersecció és l'estratègia de Sant Boi. Això som nosaltres, són el nostre present, són el nostre futur. Volem ser una ciutat que no solament millori i ofereixi una qualitat de vida i un benestar a la nostra ciutadania, sinó que aquesta qualitat de vida es converteixi en motor econòmic i a més ens projecti més enllà de les nostres fronteres. Així que moltes gràcies i espero que us hagi sigut interessant.